nanotecnologia amb una maleta que es diu Nano Explorer, a experiments divertits. Van venir unes nanoexpertes per millorar els nostres nanorobots i donar-nos idees. El meu nanorobot es diu nanomedicina i seria contra el càncer de pulmó. El nanorobot amb unes molècules s'enganxaria al tumor. També conté nanopartícules d'or, s'escalfaria i cremaria el tumor. Sobretot m'ha agradat molt fer la maqueta a l'aula i venir aquí a exposar-la.